està clavada que vosaltres pregunteu d'aquesta constel·lació, aquest ninot, el que vulgueu, el que us suggereixi, jo us explico, si no me'n recordo diré que no toca i ja està. I no, però els nanos van anar creixent, es van anar polint, es va trobar un tio guapíssim. Això són estrelles. Lleó? Lleó, molt bé. Per començar Lleó, començar a explicar una altra constel·lació que es diu Hèrcules. I diu la mitologia que Hèracles, per matar el lleó de Nemea, diu que va haver d'acostar-se, el va haver d'agafar així. Si algun dia heu de matar un lleó, així, entens? Teniu dos mètodes. Podeu o bé ofegar-lo, o bé li trengueu l'espinada. Feu el que pugueu. Diu d'aquí, que sou d'aquí, diu que sou col·lega, de veritat. I què passa quan algú pixa? Que tothom vol pixar. Molt bé.